Hola, benvinguts a Barraques. Bueno, això estava enfocat com una mica taula rodona amb dues noies de roba estesa, la Clàudia i l'Anna, i és més aviat fer preguntes nosaltres també, si tenim algun dubte, o bueno, si estem aquí és perquè ens interessa el tema, així que, bueno, això, portar-ho una mica cap a fer-los preguntes i parlar d'experiències o coses semblants. Vale, doncs bona tarda. És que això és molt formal amb aquest micròfon a la mà. Bueno, pues gràcies per haver-nos convidat a fer això. Teníem una altra idea de lo que havia de ser això, llavors tampoc és que ho haguem pogut preparar molt, molt, vale? Però la idea, o sigui, no és que vinguem aquí a fer una xerrada de res, ni, vull dir, no és la idea, sinó poder compartir pues, coses sobre aquest tema i que fem preguntes i que entre tots i totes surti alguna cosa, bueno, una mica, pues, això, els interessos de tothom, no? Llavors, com que no volem nosaltres fotre cap xapa ni res, ens agradaria o proposem, si us sembla bé, fer com una mica, una mica de roda, super breu, perquè hi ha com bastanta gent que no esperàvem, que fer una mica de roda de pues, presentar-nos una mica, pues, jo em dic tal, i explicar pues, per què ens interessa aquest tema o per què hem vingut aquí, igual hem vingut aquí perquè ens en acabem d'entrar de què feien aquesta taula rodona i genial, o si ens interessa alguna cosa en particular i a partir d'aquí pues, a veure què pot sortir. Llavors, si us sembla, potser no cal no fer-ho amb el micro, perquè no... Però bueno, que si voleu anar dient o si no ho voleu fer tothom, pues aneu dient a qui li vingui de gust dir-ho. Bueno, per exemple, per trencar una mica el gel, jo em dic Anna, d'acord? Soc la baixista de roba estesa i bueno, m'interessa aquest tema bàsicament perquè em toca una mica com a dona sobre l'escenari, també una mica pel background de coses que estic estudiant, doncs també és algo com que ja estic bastant a sobre, llavors m'interessa molt tractar aquest tema i intentar veure una mica com conciliar la teoria i la pràctica, sobretot, per exemple. Jo em dic Clàudia, toco el violí a roba estesa i bueno, m'interessa el tema de dones i música perquè sóc dona i faig música. I no només això, sinó que porto ja, bueno, portem uns anys ja damunt dels escenaris i ens hem pogut trobar amb diverses experiències que ens han fet reflexionar sobre això, no? Sobre la consciència tant del nostre cos com de la nostra identitat en tant que dones fent música sobre aquests espais. I deixo la paraula a Sandra. Bueno, jo em dic Sandra i he vingut aquí a veure aquestes noies que són de roba estesa, no? A veure què deien i segur que és superinteressant. Jo em dic Neus, també sóc una membre de roba estesa, però com que no m'agrada gens parlar ni en sé, vinc a escoltar. Penso que poden sortir coses molt interessants i us cedeixo la paraula també a totes vosaltres. Jo em dic Pau i no sé, simplement m'interessa. Tot el món aquest de l'escenari, els concerts i tot, pues, a veure les opinions i tot en general. Bones, jo em dic Albert i bé, també vinc per bueno, aprendre una miqueta més i conscienciar-me i si, com estic també lligat en el món de la música, doncs poder col·laborar en tot el que pugui i ajudar a conscienciar més gent. Em dic Carles, sóc el pare de la Clara i heu transformat la vida de la meva filla. Ella va començar música perquè, degut a la seva situació, no podia fer cap activitat física com el que feien els nens i li heu obert una sensibilitat i de retruc l'heu obert a tota casa meva. O sigui, estem aquí per bueno, donar recolzament i ànims a que continueu per aquesta línia. Hola, jo em dic Clara i volia venir a aquesta conferència perquè m'interessava aprendre coses noves i a part m'han agradat molt les vostres músiques i tot i m'han fet aprendre molt, no, això de que no ens hem de quedar plegades, sinó que tots, i no només noies, sinó també els nois, hem de seguir endavant i lluitar per moltes injustícies socials que tenim al nostre voltant. Em dic Mireia i m'agrada molt roba estesa. Em dic Juancho, sóc músic també, i bueno, m'interessa sobretot saber
com ho sentiu vosaltres en el món de la música, que és un món que està omplert majoritàriament per homes, i com us situeu, com veieu? Bones, em dic Arnau, i també considero que és molt interessant el debat, perquè el món musical és eminentment masculí, i això és així, i crec que s'hauria de canviar, però bueno, el primer és adonar-se i explicar-ho i parlar-ho i veure què podem fer entre totes i tots, i veure què, no sé, i parlar. Bueno, sí, jo em dic Marc, soc tècnic de so, i com sabeu, doncs és un món una mica d'homes, i crec que ho hem de canviar ja, i per això vinc a escoltar, perquè m'interessa molt, i aplicar-me una mica també aquestes coses, i bueno, això, que vinc a escoltar, que em sembla molt interessant. Hola, em dic Marc, soc músic també, i bueno, entenc que estem en una situació on hi ha una conscienciació important de com estan succeint les coses, i bueno, com ja han dit els meus companys i com heu parlat vosaltres, lamentablement en el món de la música, també com en altres sectors, el sector masculí sembla que està per sobre quan no ha d'estar, i hem de parlar d'això tots i totes, i ens hem de conscienciar, i per això estic també per escoltar i si puc aportar qualsevol cosa. Bones, jo sóc el Pere i he vingut aquí per informar-me més sobre el tema aquest de la relació entre les dones i la música, perquè és un tema que realment tampoc l'he tractat molt, no? També vull saber què podem fer per part nostra, sobretot en l'àmbit de la música també, per intentar canviar aquesta situació que hi ha, i llavors aquí pues, informar-me, bàsicament. Hola, sóc la Carme. Bueno, a mi m'han dit que vingués, no m'havien dit de què era ni res, però realment les dones en el món de la música no és algun al que hagin indagat molt, i trobo que és molt interessant, i que realment no només ens hauríem de conscienciar totes i tots els que estem aquí, sinó parlar-ho amb les nostres famílies, els nostres amics, tot el que haguem explicat aquí. Merci. Bones, jo em dic Roger, sóc músic i estic aquí una mica d'oient, i trobo que feu una feina superinteressant des de Roba Estesa, com a dones que sou dins de la música, no? Perquè es tracta una mica també de canviar aquesta idea que hi ha de que l'apartat masculí, no?, és l'únic que pot fer concerts. No, vull dir, es pot fer concerts igual i doneu la mateixa energia, es don el mateix espectacle i més. Llavors trobo que teniu un missatge molt important que molta gent ha d'adquirir també, i això pot ajudar també moltes bandes joves de noies que els ajudin a tirar endavant, no?, un projecte així. Hola, doncs jo em dic Ares, i bueno, doncs jo treballo en molts col·legis del Penedès, i a vegades em trobo que parlo amb nens i amb nenes i es troba molt pues, aquest tema, a vegades no ho entenen, o a casa pues, no ho parlen, o no, pues, el que sigui. I llavors, clar, jo també dintre d'aquest punt d'educació, en certa manera, perquè jo estic amb ells, doncs també m'ho trobo, i clar, doncs això, i trobo que és un tema que també s'ha de parlar, i que, bueno, que a vegades en moltes cases pues, no està massa pues, pendent, o no es parla tant. I després també he anat a moltes xerrades, i pues, per què no, pues, anar-hi a una més, que també t'enriqueix molt com a persona i aprens sempre una mica més. Bones, sóc el Jaume, també músic, també historiador a vegades, i sobretot estic aquí per escoltar el debat i no entendre, sinó conèixer de prop i de primera mà la realitat de la música des de la perspectiva de les dones. Bona tarda, jo sóc el Rafa. Jo sóc d'un poble petit de València, ja ho heu notat, no? I tinc l'experiència des de ben petit, quan al poble han vingut orquestres, sobretot de versions, que arribava la típica orquestra i sols hi havia una component femení. I te trobaves, quan començaven a cantar, quan començava l'actuació, els comentaris que escoltaves de la gent cap a les dones, no? I avui, quan m'han dit, fan aquesta xerrada, he pensat, per què no anar a veure què senten les dones quan escolten aquests comentaris sovint una mica desafortunats. Tinc aquesta experiència des de ben petit. Hola, jo sóc l'Òscar, sóc bateria.
de la banda Ale, i he vingut aquí a escoltar una miqueta la vostra xerrada, perquè crec que és bo conèixer i sobre el tema i aprendre'n també. Bona tarda, jo sóc el Martí, teclista també d'Ale, i bé, ens han convidat a venir, nosaltres encantats. El que més trobo més interessant és poder conèixer de primera mà, no? Com dèiem, les vostres experiències i què en penseu de tot això i què podríem fer, tant uns com els altres, per intentar ajudar, col·laborar, canviar la situació actual. Hola, jo em dic Farners i he vingut perquè m'agrada roba estesa i per aprendre i escoltar. Hola, jo sóc la Maria, no sóc música, sinó que, bueno, no sé, també he vingut per aprendre una mica més i a veure què és el que es mou per aquí. Jo sóc l'Àfrica i, bueno, és evident que m'interessa la xerrada, si no, no hi seria aquí. I, bueno, em fa molt mal la gola i m'he de reservar pel concert, així que no parlo més. Bé, bé, la regla. Jo sóc l'Abril, bueno, per una banda m'agrada molt la música i bueno, també les dones, però crec que com a dona és superimportant el referent que ens esteu donant com a dona, i jo també toco, i tant de bo algun dia pogués pujar en un escenari i sentir-me igual de segura que ho feu vosaltres. Crec que ens transmeteu això i que és molt important que les noies ho puguem veure. Jo sóc la Pati i com heu comprovat abans se'm dona bastant malament parlar. Així que no ho vull fer. I, bueno, estic aquí perquè m'interessa el tema i trobo que és molt important que les dones ens sentim segures tant damunt com damunt de l'escenari com al públic. Així que m'agrada molt com enfoqueu aquest tema, perquè sempre he escoltat entrevistes vostres o coses així que dieu que si veieu alguna cosa que no us agrada al públic o així, atureu l'actuació. I no ho sé, trobo que és interessant i que és algo de lo que s'hauria de parlar més. Ah, jo em dic Núria i bueno, estic aquí perquè òbviament crec que comença tot des d'aquí, dels grups petits, i de parlar-ho amb les amigues, els amics, i que tothom, no només noies, sinó que tothom apoyi la lluita feminista. I vosaltres és aquest missatge que doneu de lluita feminista, de sororitat, de voler canviar una cosa que és molt vigent i que encara no ha estat erradicada. I bé, m'he preparat les preguntes també, perquè bueno, o sigui, estic fent un treball de recerca sobre això i pues, òbviament m'interessa molt aquest tema. Hola, jo em dic Cel, també m'agrada molt la música i bueno, crec que és un tema molt important, que se'n parla molt poc. Em sembla una feina super important i super positiva la que feu altres, no només per ser un grup de dones, sinó per tot el que transmeteu amb les vostres entrevistes, els concerts i tot. I res, que em sembla super guai que hi hagi gent de totes les edats i que espero que aquest debat arribi a moltes famílies i això, que és super important. Bueno, jo em dic Guille i em sap greu, però jo he vingut perquè he vist que hi havia cadires i m'ha interessat. Perfecte. Vale, doncs moltes gràcies per compartir per què esteu aquí, per què us interessa això. Crec que està molt guai perquè abans amb la Clàudia estàvem pensant, bueno, a veure què diem ara. I, o sigui, en primer lloc ens agradaria canviar una mica la dinàmica, és a dir, que molts heu dit que veniu a escoltar, ens agradaria també que no fos així, o sigui, que sigui realment un debat, que les preguntes sorgeixin de totes, que nosaltres podem anar xerrant sobre coses, però bueno, que tampoc no... que l'interessant és això, les coses que ens interessen a totes i això, sobretot, no donar respostes, sinó sobretot generar preguntes sobre les situacions que vivim, sobre les situacions que volem evitar en el món de la música. Llavors, bueno, veient una mica d'on ve cadascú, penso que està molt guai perquè abans, quan ens plantejàvem una mica... que podem parlar sobre les dones en el món de la música, hem volgut com identificar o diferenciar com tres esferes diferents, i penso que és molt interessant perquè aquí hi ha representants de totes les esferes en el món de la música, i això penso que ens pot anar molt bé perquè tothom digui la seva, perquè a més hi ha gent que representa diverses esferes alhora, i això crec que pel debat pot ser molt, molt enriquidor. I llavors les tres esferes que nosaltres hem identificat serien, d'una banda, l'àmbit de la programació, és a dir, de qui programa, de qui s'encarrega de programar els concerts, de moure la música a un nivell més d'indústria.
d'una altra banda, l'altra esfera seria l'esfera de l'escenari, és a dir, tot allò que passa sobre l'escenari i darrere l'escenari, per tant, no només músics, sinó també l'àmbit tècnic i tota la gent que treballa sobre i darrere els escenaris. I, per últim lloc, el tema del públic, és a dir, la tercera esfera seria el públic, que tots ho hem sigut alguna vegada, llavors també penso que és un espai, com heu anat dient també, un espai que cal tractar, que parlar de dones i música també vol dir parlar de què passa a dins del públic. Llavors, hem volgut com diferenciar aquestes tres esferes i penso que potser amb això ens podem començar a fer una mica de preguntes ja de què identifiquem, quines dinàmiques identifiquem en cadascuna d'aquestes tres esferes. Clàudia? Vale. Llavors, entrant, si en qualsevol moment voleu intervenir, si us plau, aixequeu la mà, perquè això, bueno, com ha dit l'Anna, sí, no és un discurs que estigui organitzant d'inici a final, sinó que al revés, vol ser un espai obert on col·lectivament podem generar qüestions. Llavors, entrant en l'àmbit de la programació, nosaltres ens hem trobat, ja sigui per entrevistes en què ens han preguntat precisament això o ens ho han qüestionat, no, el fet que moltes vegades la resposta que se'ns dona quan veiem que no hi ha dones programades o davant d'aquesta absència de paritat, quan a la població realment no passa així, no? Aquesta desigualtat que ens trobem en les programacions, moltes vegades la resposta és, doncs, el que passa és que no hi ha dones músics, no? Llavors, com hem de programar dones músics si no hi són? Què passa? Això acaba sent com un peix una mica que es menja la cua, no? Perquè si no hi són aquestes dones músics, doncs alhora tampoc hi ha aquests referents, no? per motivar o incidir en la construcció de les identitats d'adolescents o de persones de l'edat que sigui que creguin en elles mateixes com a capaces de pujar en un escenari i ser músiques en aquest món, almenys en aquest panorama musical. No, llavors, acaba sent com una mica un peix que es mossega la cua, no? I nosaltres, bueno, reflexionant sobre aquest tema, acabem pensant que acaba sent un esquema que no fa més que reproduir un sistema capitalista que es basa en aquest consum de l'oferta i la demanda, no? Llavors nosaltres proposem una mica poder trencar amb això i plantejar noves dinàmiques a nivell també tant econòmic com social com musical, no? I en el món de la cultura. Llavors, què? No sé què. Vale, llavors, sobre aquest esquema que penso que és bastant clar, no? És a dir, no hi ha, com de dir la clara, no hi ha dones perquè no hi ha oferta i demanda, i no hi ha oferta i demanda perquè no hi ha referents, i no hi ha referents perquè no hi ha dones, i llavors així anem fent. Llavors, nosaltres hem com volgut identificar com una sèrie de factors que intervenen en aquest esquema i que us els podem plantejar, i si us sembla, comenteu el factor que potser més us interpel·li o el que més us crea curiositat i d'aquí que vagin sortint preguntes. Però hem identificat, per exemple, que un tema que cal tractar és el tema dels referents, que si no hi ha dones als escenaris realment és una cosa molt preocupant, perquè tenir referents és com una cosa molt clau a l'hora de crear la teva identitat. És a dir, totes i tots hem anat a concerts d'adolescents, al grup X cantava certes lletres amb certes ideologies, i això a poc a poc com que ens va configurant la nostra identitat, no? Però llavors deies, ai, espera't, que no hi ha cap dona però sobre l'escenari. Llavors, com que falta aquesta creació d'identitat al voltant dels rols de gènere. Llavors creiem que és com un tema molt, molt important la necessitat de poder crear referents, perquè nosaltres com a dones estem construint-nos una identitat a partir d'un model totalment masculí. Llavors aquest és un tema, el deixem aquí una mica a l'aire i anem dient si voleu. D'altra banda, dins de la programació creiem que entra també el tema de les posicions d'autoritat. És a dir, nosaltres com a
persones amb poder que programem festivals, que programem les barraques d'on sigui, que programem X coses, tenim una posició d'autoritat i almenys des de la nostra perspectiva realment cal introduir una perspectiva de gènere, és a dir, programar amb consciència en aquest sentit. I d'aquí pot sorgir la pregunta com ho podem fer per introduir la consciència, la perspectiva de gènere a dins de les programacions, ja sigui de la festa major més petita fins al festival més gros, és a dir, com entre totes podem construir aquest espai des de la programació com a espai on realment hi hagi una representació femenina. D'una altra banda, pensem que entrarien també a les discogràfiques, els promotors, els managers, etc., que són la gent que al final estan movent la música com a producte dins de la indústria i, per tant, totes aquestes persones teniu una responsabilitat dins de la indústria i també, doncs, una mica en relació a la pregunta anterior, com ho podem fer perquè des de la indústria, des de la gent que mou la indústria, puguin canviar-se o generar-se noves dinàmiques. Darrere, evidentment, també hi hauria les institucions, ja estem parlant d'institucions una mica més grans, siguin ajuntaments, sigui el que sigui, però en principi aquestes institucions s'haurien d'emparar sota una suposada llei d'igualtat que no s'està complint. És un tema potser que ens va molt gran, el tema de les institucions, però bueno, que es pot quedar aquí a l'aire de per què no s'està complint la llei d'igualtat a la festa major del meu poble, per exemple. I finalment, un altre dels factors que identifiquem seria els mitjans de comunicació. Pensem que els mitjans de comunicació, almenys com nosaltres els entenem, són una eina per crear discurs, són una eina, haurien de ser una eina crítica, i en moltes ocasions això no és així. Quan s'anuncia el cartell de X Festival a no sé quin diari, ningú es pregunta on són les dones, en tot cas qui s'ho pregunta són els col·lectius que precisament estan com conscienciats en això, i perquè els mitjans de comunicació no s'estan fent ressò d'això. Evidentment, hi ha interessos polítics a darrere, hi ha interessos econòmics, i això fa que un diari o un altre tingui unes dinàmiques o unes altres. Però bueno, també com ho podem fer per crear una mica de crítica a partir dels mitjans de comunicació. Vaya rotllo, no? Llavors, bueno, no sé si voleu intervenir. Estupendo. Calla. Volia preguntar si heu tingut algun problema a la indústria musical pel fet de ser dones i un grup femení, com per exemple que no us hagin pues, contractat o que us hagin dit no podeu o ja està ple o alguna cosa així. Penso que hi ha com dues respostes. Una seria que sí, i l'altre seria que no. Aquest no ho graveu, això. Una seria que sí, en el sentit de que, com dèiem, no hi ha dones als escenaris, no? I per tant, com a dones músiques, en principi, hi ha molts llocs en què no se'ns ha tingut en compte, suposem, com a dones que estem actives en el món de la música. Hem tingut la sort, entre cometes, de moltes vegades poder-nos autoprogramar a nosaltres mateixes, no? Jo què sé, pues, alguna de nosaltres està posada en no sé quina assemblea i casualment programa roba estesa per l'acte final, roba estesa en acústic o no sé què. És a dir, en aquest sentit això seria potser una estratègia també de crear noves dinàmiques, és a dir, davant de la gent que no ens programa, doncs autoprogramem-nos des de les assemblees, des de on sigui que estiguem fent feina. D'altra banda, també hi ha una altra versió del sí, penso jo, que és la versió de ara s'està fent més bombo, penso jo, és a dir, s'està criticant més, s'està posant més de manifest que hi ha molts festivals que no compten amb dones als seus cartells, vull dir, hi ha mil plataformes que s'estan dedicant a fer bases de dades d'on són les dones en aquests festivals, d'agafar els cartells dels festivals i tatxar tots els grups que són d'homes. I penso que això està generant una consciència que almenys el que ha fet és que hi hagi certes organitzacions que sí que es plantegin, vale, necessitem contractar dones. Pots llegir-ho, penso jo, de moltes maneres. Pots llegir-ho com vaig a posar-me la medalleta de vaig a contractar-les perquè així a mi ja no me diran nada, no em tiraran la pedra de que no tinc cap dona sobre l'escenari. Però bueno, és a dir, podem llegir-ho de moltes maneres, però una manera seria aquesta, una altra manera seria mira que ve aquí generant consciència i la gent pues, aposta perquè hi hagi grups femenins a sobre els escenaris.
Llavors, a mi això em porta una pregunta que potser podem fer, que és el tema de les quotes. És a dir, arrel d'això s'està posant de moda, potser, que exigir als festivals que hi hagi quotes. És a dir, que hi hagi 50% de dones i homes sobre l'escenari. Llavors, bueno, no sé, llançar una mica la pregunta de si estem d'acord o no estem d'acord en fer efectives aquestes quotes sobre els escenaris, als festivals. Si realment hem d'exigir això a la gent que programa, si no, quotes punt sí, quotes punt no. Si no volem contestar, podem passar a una altra cosa. Mira, ai. Crec que és algo que hauríem de tenir ja arrelat i no hauria de caldre fer les quotes aquestes, però tal i com ens trobem, doncs potser seria una manera de començar. Sí, bueno, dic una cosa. Jo crec que l'important és com trencar el bucle aquest del que parlaves i llavors ja canviaria el sistema de contractacions i tot i es retroalimentaria, vull dir, vosaltres potser sou el primer pas per trencar aquest bucle, vosaltres i els grups femenins que hi ha ara sobre els escenaris, però crec que l'important és això, no, que no baixi el ritme, sinó que cada cop pugi més i que al final aquest 50-50 no sigui una simple estadística, sinó una realitat que ja passa perquè sí, perquè hi ha dones als escenaris. Comparteixo plenament el que heu dit, però penso que sí que és necessari que hi hagi quotes, perquè, és a dir, primer hi ha d'haver la quota i després aconseguirem normalitzar. Perquè, vull dir, evidentment que tots pensem de que no és necessari, si la música és bona, la faci qui la faci. Però el que és necessari és no plantejar-se de, ostres, no, tinc un festival, he de ficar dones, perquè em penjo la medalleta, el que sigui, sinó que ha de ser una cosa completament normal. I aquí està el fet més important de tots, que ja s'ha comentat, i és això de crear consciència. Crear consciència en el públic, crear consciència a les institucions, crear consciència a les discogràfiques, etc, etc. I que això, una vegada estigui ja normalitzat, no haurem de parlar de quotes de 50-50, no ha de ser un 50-50, ha de ser un 80-20, un 60-40, per homes i per dones, tant fa. Però el fet és que hi siguin sempre, i no haver-nos de plantejar el fet. Però evidentment s'ha de començar per una cosa, i és marcar a institucions de hem de fer això. I a partir d'aquí, personalment, penso que és un primer pas per anar pujant. Gràcies. Bueno, jo veig que s'ha de conscienciar, però jo crec que tot això acabarà caient pel seu propi pes. I aquesta nova generació que està sorgint ara mateix, veiem que hi ha moltes més bandes femenines, hi ha presència en bandes masculines femenines, i cada vegada jo crec que n'hi haurà més bandes i al final pot ser que inclús superi el número d'artistes femenins al masculí. És a dir, jo crec que és la generació que està sorgint ara i bueno, gràcies també a la feina que estan fent moltes bandes, però vaja, jo crec que no caldrà, crec que tot caurà pel seu propi pes i a la llarga predominarà molt més el... bueno, esperem. Jo et contesto, vale, Albert. Estaríem molt bé que caigués pel seu propi pes, però també penso que el fet que hi hagi bandes femenines no n'hi ha prou amb que n'hi hagi, sinó que per això hem volgut desglossar també les responsabilitats, d'on està la responsabilitat de cadascú. Penso que quan hem fet aquesta divisió és perquè creiem que hi ha una responsabilitat molt grossa des de la programació. I no n'hi ha prou amb que hi hagi bandes femenines, perquè els arguments que s'estan donant des de molts festivals o moltes festes és que no programem a dones perquè no n'hi ha o perquè no són de bona qualitat. Llavors, és a dir, sí que pots agafar i dir mira totes les que hi ha, però què et diu la gent? No, doncs mira, aquesta banda no la portaré a la meva festa perquè no vindrà ningú a veure-les i perquè a mi m'interessa fer pasta. Que d'aquí també entra una mica com entenem o com volem entendre la cultura, la música, és a dir, la música des de la lògica capitalista com un bé de consum i que per tant, per sobreviure, de fer diners, que
bueno, l'hem creat o hem construït això dins d'un sistema que evidentment necessites diners per sobreviure com a tal, però bueno, on, és a dir, què pesa més? Pesa més fer pasta i que tot en surti bé, o pesa més arriscar-nos una mica i programar dones que potser no les coneix ningú, perquè nosaltres al principi tampoc no ens coneixia ningú? Vull dir, o sigui, una mica la pregunta a l'aire, també, de com hem d'entendre la cultura en aquest sentit, com hem d'entendre la música, i si n'hi ha prou només amb que hi hagi bandes, o si hem de fer, si realment hem de fer alguna cosa més, i hi ha una responsabilitat de la gent que programa. Bueno, jo entenc que aquest caurà pel seu propi pes quan els grups de dones es coneixin com s'han de conèixer, perquè jo, o sigui, potser sóc molt inculta, però us conec a altres i un altre grup que són de dones, vull dir, no els conec. Vull dir, jo crec que el problema passa per la visualització, per la conscienciació de que hi ha grups de dones, de que tenen qualitat, de que estan allí, saps? I no es veuen. Jo crec que quan els grups de dones siguin igual de famosos, o almenys es coneguin, perquè és que jo no els conec, és això, els programaran, els contractaran, no? Jo crec que ens hem de focalitzar més en això, a donar-los veu i a que es coneixin, no sé. Bé, el que heu dit de la visualització i la música en clau capitalista, que és com està ara majoritàriament, jo m'he arribat a preguntar de que, vale, si hi ha d'haver paritat i que hi hagi més presència femenina als escenaris, ha de vindre a tots els festivals obligatòriament roba estesa? Perquè no se'n coneix més de grups. És això, es necessita molta més visualització i que hi ha d'haver un referent, però hi ha un moment que no només pot haver un referent, sinó que n'hi hagin molts. I ara mateix, personalment, l'únic referent que tinc com a dones a l'escenari és roba estesa i poc més. Perdó. Clar, jo em referia sobre el meu coneixement musical, perquè jo conec bastantes bandes femenines i sí, jo si muntés un festival o alguna cosa, doncs, evidentment les programaria moltes bandes, perquè, vaja, jo, bueno, bàsicament conec moltes i, clar, no sé fins a quin punt la gent no arriba a conèixer aquestes bandes, però crec que a poc doncs, anirà pujant. Jo crec que això que heu dit abans és veritat, o sigui, que s'hauria d'intentar que hi haguessin, que es poguessin pujar més grups femenins als escenaris, no? I també que la gent aprengués més a valorar que l'important no és fer més diners, no? I aquest sistema capitalista s'hauria de trencar, no? I canviar això i dir, doncs, pues, que l'important no són els diners, sinó el bé que ens ho podem passar, no? I tots junts podem trobar moltes coses que ens agradin. Llavors, s'hauria d'intentar provar aquesta cosa nova, no? Perquè pots tenir un èxit que potser el primer dia dius, ostres, no, aquí això anirà malament, però t'has de llançar, no, com en aquesta piscina i dir, ei, invito un grup de dones, no, o més grups de dones, i hauríem de fer com, o sigui, tots barrejats i així poder com fer córrer més la notícia, no, fer que hi hagin més grups de dones que es puguin crear, i músics, perquè jo, per exemple, toco el piano, jo no estic en cap grup, però no em semblaria gens malament, i crec que pues, estaria guai també crear grups mixtes i grups de dones i fer concerts així com a més barrejats i veure que, tot i això, posar un grup nou també és com obrir una porta, no? I poder tenir més èxits, per molt que no t'ho creguis, perquè fins que no ho proves, no? Fins que no et tires, no pots saber llavors què passarà. És que tot el que s'està dient m'està recordant una miqueta la situació d'aquest any que s'ha donat, no sé si tothom que està aquí ho coneix, el Festival Bioritme, que a nivell de filosofia o el que sigui ja és un festival que es considera alternatiu, com molts altres festivals que al final jo crec que acaben sent el mateix, la resta, no el Bioritme. I en el sentit que se'ls ha criticat molt pel cartell que han fet aquest any, perquè, bueno, molts són grups no coneguts, siguin en presència masculina, femenina, és igual, i ells aposten per la visibilització de nous grups, de grups que no siguin només d'oci nocturn, i aquí obriríem encara un altre tema a nivell de la presència femenina en altres grups que no són d'oci nocturn, on jo crec que sí que hi ha molts més referents. Melio, ja he dit que jo no sé parlar. Llavors, el que volia dir amb això és que, vale, la ratllada meva de per què això ja s'ha de considerar algú alternatiu. I fico el Bioritme com a alternatiu i no estic dient Acampada Jove
qualsevol altre del mundillo, perquè no arriben a aquest punt, perquè estan programant el mateix que programen tots els altres festivals. I és com tu dius, no? Perquè només hi ha roba estesa a nivell de presència femenina dalt dels escenaris en tots els festivalazos, i que tampoc som en tots, per sort. Però bueno, no sé si m'esteu entenent. M'explico fatal, però crec que... ¿vale? Totalment, i així com recollint tot aquest debat que s'ha obert ara, pues, donar importància tant a la programació com a també als mitjans de comunicació per poder fer factible aquesta visibilització de grups que hi són i que hi són també en l'oci nocturn i han de ser programats. Hola. Ei, la vinc que marxa. I a tu també et volia contestar que t'animo, que si toques el piano, t'animo a que comparteixis aquest espai amb gent. I nosaltres fa 7 anys érem més joves i ningú ens coneixia i vam decidir pujar en un escenari o tocar per un acte del Dia de la Dona. O, vull dir que a poc a poc es van fent passos. Llavors, la responsabilitat és de totes i, bueno, t'animo també a que continuïs lluitant i més si tens interès i si t'agrada aquest mundillo. I no sé si... Vinga. Bueno, potser podem aprofitar això per fer una mica de transició cap al tema de l'escenari, per no quedar-nos aquí anclades en el tema de la programació. Com fem aquesta transició? A mi ara em venia al cap, per exemple, el tema de la responsabilitat sobre l'escenari. Podem tractar més temes, però ja aprofitant que parlàvem de programació, fins a quin punt també, i veient que també hi ha tants membres d'altres grups, que penso que és molt interessant també la vostra aportació aquí, fins a quin punt podem estar disposats o podeu estar disposats a fer un pas enrere en aquest sentit, en certs escenaris, és a dir, si estaríeu disposats, però això és una pregunta que us faig jo, és igual, me l'acabo d'inventar, però si estaríeu, ara que us tinc a davant, si estaríeu disposats realment a fer un pas enrere perquè pugin dones a l'escenari, per exemple. A veure, és una pregunta una mica, ja que si dieu que no, doncs, que no passa res, però que potser estic condicionant una mica la pregunta, però penso que també és interessant saber la vostra opinió, perquè a vegades pensem, anem molt a saco, no?, també des de les assemblees feministes, en plan, tios, baixeu dels escenaris, no sé què, i realment al final també estem tots i totes una mica intentant viure d'això, o fer, o, no, potser no viure, però que estem fent això d'una manera més o menys professional, que volem que el nostre grup creixi una mica, no?, i també com a grups petits, per exemple, fins a quin punt estem disposats a dir que sí o que no toquem aquí si no hi ha tantes dones a l'escenari, per exemple. No sé si voleu afegir alguna cosa perquè m'he liat aquí. Per al·lusions. No, certament tens raó. El que, evidentment, si tinguéssim l'opció de... Bueno, no sé si algú està disposat a marxar del grup i vol entrar algú, doncs, evidentment està obert. L'únic que... Tornem al mateix, tornem a la base, tornem a la consciència, i és en l'entorn en el que es crea un grup. Parlem de música, parlem d'un equip de futbol, parlem del que sigui. Són com les relacions en les quals es vesteix una cosa, i no sé per... Bueno, sí que ho sé, perquè és més l'entorn social, etcètera, etcètera. S'ha d'acceptar. Però és aquesta construcció, no?, de, bueno, amb els meus amics construïm una cosa i a partir d'aquí doncs fem el grup. I m'ha acabat sortint això. Però, evidentment, si la pregunta és estem disposats, si tenim l'opció d'incorporar dones, és evident. Però, clar, és que aquí has tirat una llança bastant important. Però... Tornem al mateix, el de les quotes. És una cosa de consciència. Però clar, la quota no la imposem nosaltres. I ara per ara, siguem realistes, aquestes quotes no estan imposades a tots els festivals. I aleshores, clar, a nosaltres, pràcticament,
a tots els concerts hauríem de dir que no, perquè no toquem. I això tampoc ho podem fer. Tampoc ho podem fer. És a dir, si tinguéssim l'opció de dir, vale, aquí hi ha una mancança, ens retirem, però sabem que en altres llocs això es compleix, vale, però estem en el problema aquest de que diem de nosaltres, els concerts que tenim aquest estiu, avui compartim escenari amb dones i pocs més. I clar, davant d'això, nosaltres no podem fer-hi res, perquè no és una cosa que depèn de nosaltres, és una cosa que depèn de les institucions. Com he dit abans, ja... Com? Però si depengués de tu, saps? O sigui, en plan, si tu poguessis escollir, en plan, si tu et diguessin, pots escollir entre tocar o no tocar, saps? En plan... Sí, sí, no, clar, evidentment, això es pot parlar, però el problema ara no és aquest, sinó el problema és que jo en tots els escenaris on toco només hi ha homes. I aleshores puc cedir, però no soluciono res. I em puc retirar de tots els concerts, però deixo espai, però aleshores jo desaparec. Siguem realistes, això no pot ser. És a dir, el camí ha de ser un altre i passa per crear consciència. I jo ara... bueno, no sé si algú té més, alguna intervenció més abans de disparar una pregunta. Bueno, no cal. Però és que ara mateix és al revés. O sigui, ara mateix són les dones les que estan invisibilitzades i són les dones les que no estan als escenaris. I per tant, també penso que és important que també penso que és important que fossin els homes els que fessin aquest pas enrere, sense tenir en compte pues, les institucions i tot això, sinó els propis grups que diguessin, no, és que no hi ha dones en aquest escenari o en aquest festival o el que sigui, llavors, o sigui, el que estàs plantejant és la realitat, que ara les dones no hi són i que si fos al revés seríeu vosaltres qui no hi siguéssiu. És a dir, sí, però no estic plantejant ben bé això, sinó el que estic dient és que no depèn del grup, les quotes. I en el fons, a l'hora d'organitzar festivals, concerts, etc., són les institucions les que truquen a tal, tal, tal i tal. L'altre plantejament és que el que ens hauríem de fer és de crear, no crear, sinó realment entre grups on la majoria són homes, de crear aquesta consciència des de base i aleshores plantejar-ho de, ei, som un col·lectiu important i aleshores a partir d'aquest moment, si això no passa, doncs nosaltres no participem. Però clar, penso que és necessari una organització real, perquè si no, no és, crec que no serà efectiu. Crec que no serà efectiu perquè diran, vale, tu no toques, però en fico un altre, i adiós muy buenas. El fet és necessari tenir un gruix de grups que apostin per això, que penso que nosaltres evidentment estem disposats a fer-ho, però sense aquest gruix no crec que sigui realment efectiu. Clar, però també penso que si no es comença a moure res, no arribarà enlloc. Aleshores, si no són els petits grups els que diuen, no, mira, és que vale, nosaltres estem començant, però la nostra ideologia és clara, nosaltres volem que hi hagi igualtat entre nosaltres que som homes sortim a tocar o ells que són dones surtin a tocar. Per tant, també és important que siguin aquests petits grups els que tinguin la seva consciència des de casa i neixin amb aquesta consciència que diguin, vale, venim aquí, és una oportunitat superimportant, però en el cas que no hi hagi certs grups de dones, bueno, normalment no n'hi ha cap, no volem tocar, si no comença des d'un petit moviment, ningú seguirà. Llavors sí que és important això que dius tu, que hi hagi aquest gruix, que hi hagi que, bueno, pues la sororitat que parleu vosaltres i tal, però també és important que des de l'altra banda es faci aquesta lectura de, hòstia, també hi ha dones, també existeixen, també han de sortir, doncs, mira, nosaltres, és que no seria sacrificar-se, o sigui, seria donar l'oportunitat amb elles i crear llavors aquest gruix del que parles. Evidentment, la lluita sempre comença per un mateix, però... Clar, és a dir, han de ser, no han de ser, sinó hi ha uns grups que no és necessari ficar noms ara mateix, capdavanters, que tots són homes i que des d'allà s'ha de dir, vale, fem això, però a vegades des de, vull dir,
acabem d'arrencar, nosaltres estem en concurs, vull dir, nosaltres podem participar d'aquestes accions, però el lideratge l'ha de portar qui està al capdavant de tot. I una vegada això es construeix i hi ha una associació real, penso, aleshores sí que es pot fer. Però siguem nosaltres o sigui un altre grup petit, estarà molt bé l'acció que faran, però penso que no acabarà sent significatiu si els grups que es mengen tots els cartells dels festivals no ho fan. L'últim i ja està. Va, sí. No, sí, que si no sembla un diàleg. No. Si no sembla un diàleg i... Després està el passo, doncs. Vale, bueno, jo entenc, és que és això, vull dir, que acaben de començar i crec que és molt diferent que un grup que té el seu pes, en plan, que el truquen de tots els festivals, digui, no, jo aquí no participo perquè no hi ha paritat o perquè no està 50-50, que dir a un grup que està començant, escolta'm, tu no vens, que ve un grup de dones, no? I això potser és un tema molt personal i no sé si és el lloc de treure el debat, vale? Però és una mica tens, però jo el tema aquest de fer un pas enrere... a mi em toca una mica la fibra, perquè jo no crec que ningú hagi de fer un pas enrere perquè jo passi. Vale? Jo crec que és un tema de consciència i no vull que ningú s'aparti, saps? Sinó em vull guanyar el lloc, vull construir un lloc amb una persona que és un home, amb una dona, vull construir el lloc conjuntament, no vull que ell s'hagi d'apartar, perquè bueno, hi ha molts matisos, no? Llavors, bueno, i això, que crec que és molt diferent dir jo no participo perquè em puc permetre el luxe de no participar perquè no hi ha paritat, que dir jo no vinc, quan m'has trucat estic començant i estic com boig buscant bolos perquè vingui un grup de dones. I no crec que s'hagin de sentir malament o... Saps? Sí? En relació a això que estaves dient, crec que queda molt clar que és una qüestió de possibilitats, o sigui, de donar la mateixa opció a les dones que als homes. Per tant, sí, és una qüestió de consciència i no tant de determinar unes xifres o de dir ha de ser la meitat i la meitat. Si tots tenim i totes les mateixes possibilitats, dependrà de la nostra qualitat o del nostre ímpetu en tirar una cosa endavant. Sí. Sí, diu. Vale. Vale, doncs per no allargar-nos més en això, o sigui, podem seguir debatent amb això, però ens agradaria també introduir més línies en aquest sentit. I penso que també és interessant reflexionar, és a dir, veient que tenim un panorama musical d'oci nocturn molt poblat d'homes, quines alternatives o quines dinàmiques podem generar que no siguin, per exemple, dir no toco perquè jo també vull tenir el meu espai a l'escenari, vull fer música i vull que això sigui la meva professió. Llavors nosaltres fèiem la reflexió de l'escenari com espai i l'escenari com espai de poder, en aquest sentit, tant físic com simbòlic. És a dir, com veiem, l'escenari és un lloc que està més amunt que el públic i per tant s'erigeix en si mateix físicament com un espai de poder, és a dir, tens els músics a sobre l'escenari per sobre del públic i en aquest sentit en principi s'ha de generar una dinàmica entre cometes de poder dels músics cap al públic, que no té per què ser una connotació negativa, poder. I d'altra banda també és simbòlic, no? És a dir, no només físicament, sinó que després a l'acte de comunicació que es genera aquí, en principi, nosaltres com a músics tenim l'oportunitat de poder demanar coses al públic i que el públic les faci. Llavors, en aquest sentit, en el moment en què l'escenari s'erigeix com un lloc de poder, ens estem performant també a sobre d'aquest escenari i ens estem performant com a homes i com a dones a sobre d'aquest escenari. Nosaltres compartint és a dir, quan hem anat a concerts o amb grups amb els que hem pogut coincidir, coincidim en que es generen unes dinàmiques molt hegemòniques a sobre l'escenari, és a dir, ja se sobreentén, podríem dir, com una mena de masculinitat hegemònica que es performa a sobre l'escenari, és a dir, una manera de ser home que té a veure doncs, amb com ser home, com pensar, què vol dir ser home, què vol dir pensar com un home, què vol dir fer coses com un home, i això es posa sobre l'escenari i és el que rep el públic en aquest sentit. No? I llavors el que potser ens plantegem diverses coses. Una, per exemple, nosaltres com a dones a sobre l'escenari no tenim
un referent en aquest sentit de com ser dones a sobre l'escenari, per tant hem de reinventar-nos una dinàmica de com performar el nostre rol de gènere sobre l'escenari que no tingui a veure amb la masculinitat hegemònica, i d'altra banda, com ho podem fer per redefinir la masculinitat hegemònica sobre l'escenari, com podem convertir aquestes dinàmiques perquè no siguin hegemònicament masculines. Bueno, sento canviar de tema, però volia parlar sobre els protocols que heu pres davant les agressions, perquè si, bueno, són òbvies en la nostra societat, perquè estem en aquesta societat actual, i o sigui, per exemple, a les festes de Santa Eulàlia, que vau rebre molts comentaris, i una mica parlar sobre això, que crec que és important. Exacte, o sigui, nosaltres abans també ho reflexionàvem, no? que a sobre que ja ens trobem amb una violència estructural que ens impedeix assumir aquestes posicions de treball amb més normalitat, per dir-li d'alguna manera, també ens sentim responsables, o sigui, responsables de respondre a aquesta violència estructural i crear aquests protocols davant de veure aquesta violència feta individu, feta materialitzada, no? Llavors, doncs sí, el primer cop que ens vam trobar, nosaltres, com crec que ha dit l'Alba, doncs vam néixer sent un grup d'amigues que es trobaven, doncs també, no? Per fer música i per trobar un medi d'expressió. I els petits llocs on podíem anar a tocar al principi eren llocs on qui t'anava a veure acabava sent família, acabava sent espais molt petits, on es fa més palesa la sensació de que com a públic, ja derivant també a l'altra esfera, no?, et sents més individu que col·lectiu, no?, en tant que estableixes també una relació amb la gent on sembla que la teva persona o allò que estàs performant o les teves accions són més característiques d'allò teu, no? Llavors, en aquests casos, doncs encara no ens havíem trobat en cap situació així, o almenys suposo que tampoc teníem les ulleres liles tan ficades com per detectar-les. I va ser quan vam començar a pujar a més grans festivals o en llocs on tant l'espai de la festa ja incitava a que les persones que formen part d'aquest públic sentin que és legítim performar certes accions on segurament en un estat de civilització, és a dir, el dia diurn, no?, serien penalitzades, per dir-li d'alguna manera, no?, pues en aquest espai de la festa ja porta que sembli que aquestes accions són legítimes. I és això, no?, en aquest espai de la festa on ja no ets tan individu, sinó que ets més algú, un granet de coses entre una massa així a forma, no?, doncs sembla que tot és més legítim i pots disgradir aquest espai de poder, no?, que abans comentaves tu, que suposadament podem assumir i positivament estan damunt d'un escenari. Llavors, davant d'això, davant d'aquestes noves experiències, que per nosaltres eren, doncs això, noves totalment, el primer cop vam haver-ho de fer a posteriori, perquè en aquell moment de l'escenari, quan doncs, certes persones ens van violentar el nostre lloc de treball, perquè al final nosaltres estem aquí també doncs, per exercir una feina i per exercir per desenvolupar-nos artísticament, vam acabar el concert com vam poder, però després, a posteriori, sí que ho vam denunciar a través de les xarxes i visibilitzant aquesta situació, no? I a posteriori vam creure necessari això, no?, tenir una mena de protocol de què fem en un concert quan passi això, perquè, òbviament, pues, aprofitant aquest poder, en el sentit positiu de la paraula, poder transformar en la situació concreta doncs, la violència que s'està exercint en aquell moment. Llavors, bueno, simplement el protocol acaba sent, quan detectem alguna cosa així, doncs, buscar algun moment del concert
per aturar la nostra feina, la nostra activitat artística laboral, i demanar a aquestes persones, sense assenyalar en aquell moment necessàriament aquestes persones, doncs demanar que, si us plau, abandonin aquest espai, perquè precisament ja que tenim aquest poder, no, pues, també volem generar noves dinàmiques al públic i que no només quedi en allò que podem manifestar nosaltres des de dalt de l'escenari amb els discursos o amb el nostre cos, no? Llavors, demanar a aquestes persones que abandonin aquest espai, i si aquestes persones no decideixen no fer-ho o segueixen fent com si res, doncs realment demanar al públic que ens ajudi a acompanyar-los a marxar. Això com a protocol. Què passi en cada situació concreta ja és un altre tema. Però bueno, sí, que ens trobem amb aquestes situacions i creiem que és necessari denunciar-ho tant des dalt de l'escenari com a través de les xarxes socials o tot allò que ho pugui visibilitzar. Bueno, enllaçant amb el que estava dient la Clàudia, si algú vol intervenir, que ho digui, eh? En el moment que vosaltres us contracten des d'algun festival o el que sigui, vosaltres heu d'avisar que teniu aquest protocol feminista en el qual, si us sentiu atacades, podeu parar el concert? Bueno, el que hem fet moltes vegades és també enterar-nos si en el lloc del festival o en l'espai de concert hi ha un punt lila on ja estan uns protocols activats i això. I sí que és supernecessari, doncs, compartir tant la nostra opinió sobre això com saber també la resposta d'allà. També moltes vegades, pues, és el cas que hi ha un punt d'informació o un punt lila, doncs intentar també informar d'això al públic des de l'escenari, no? Però tampoc mai, o sigui, no ha sigut tampoc una cosa de anem a debatre si això ho podem fer o no, mai tampoc. No sé, tu què penses? Bueno, sí que només, per exemple, només en una ocasió, només en una, de la gira de l'any passat, em sembla que va ser, que sí que des de l'organització se'ns va convenir a comunicar que tenien un protocol, com funcionava el protocol, i ens van dir que si nosaltres ens sentíem atacades en algun moment, que érem lliures de fer el que haguéssim de fer, és a dir, que ens donaven via lliure per si volíem activar un protocol que nosaltres tinguéssim, i fins i tot si creiem que no ho volíem fer, que podíem demanar a l'organització, al punt lila de l'organització, que ens recolzés en aquesta situació. Però només ens hem trobat una vegada. Llavors també a nosaltres ens ha sorgit molt el debat de, vale, hem d'anar a cada concert que fem, hem d'anar a les organitzacions a demanar si tenen un punt lila, hem d'anar a les organitzacions a comunicar si nosaltres, si ens passa això, que sapigueu que farem això, perquè, bueno, a veure, tampoc ningú se'ns ha queixat mai d'haver fet fora ningú del concert, però sí que és veritat que potser pot crear controvèrsia en algun lloc de, a veure, per què fas fora el del concert a penya quan tu no estàs legitimada per fer això, no? Però sí que ens ho hem trobat molt poc en aquest cas, que algú ens digui, mira, si us passa això, aviseu-nos si voleu avisar-nos, i si no, feu la vostra. Sí, sí, totalment d'acord. O sigui, no hem demanat mai permís, la veritat. Que potser ho hauríem de fer, no ho sé, però també és com que no volem tampoc presentar-nos als llocs com, mira, resulta que ens passa això i t'informem que si ens passa això farem fora la gent. És com, ens agradaria no arribar als concerts amb aquesta predisposició. Per sort, també no ens hem trobat cap organització que se'ns hagi queixat de dir, ties, què feu? Llavors, a veure, potser si s'hagués donat l'ocasió, potser ho repensaríem, no? Però en aquest sentit és com, bueno, malauradament, si ens passa això, sabem com avisar-nos entre nosaltres i farem el que considerem que hem de fer, però... A veure, no ho he dit abans, jo estic relacionat en el món de l'educació, sóc mestre, i a part exerceixo tasques de direcció en un centre docent públic, i he de dir-vos que, sortosament, en els darrers anys, les escoles, almenys les escoles públiques, ja sigui per normativa o per sensibilitat, s'han creat protocols per educar amb els nens i les nenes en qüestions de coeducació i d'igualtat de gènere.
amb el que és veritat que any rere any millora molt la pràctica educativa a les escoles, atenent a tothom com igual, no com a diferent. Llavors a mi em fa molta gràcia que jo en una de les primeres sessions de formació que vaig assistir com a director, el ponent era un home i es va dirigir a tothom com a dona. Nosaltres ens vam sentir, doncs, allò, que raro, no? Però deia, clar, el col·lectiu de mestres és majoritàriament dona. I és curiós també que els mestres no ens hem sentit mai exclosos del col·lectiu, no? Fins i tot ho hem normalitzat tant que ja no entenem el que es parli només de mestres, sinó de mestres i mestres, homes i dones, no? Això els nens i les nenes cada dia ho viuen més. I en la nostra pràctica educativa, dic que s'està aconseguint i molt. També us he de dir que, almenys a la meva escola, hi ha moltes que sé, de cada dia es fan més audicions de grups petits que no van ni a concerts, que venen a tocar a l'escola per ensenyar als nens, doncs, aspectes de la música, de com tocar d'instruments i, evidentment, peces de roba estesa i d'altres grups musicals d'aquí de la nostra terra. No res més que això, apuntar, doncs, aquest fet que des del món educatiu hi podem fer molt i s'està començant, i tant de bo d'aquí uns anys no haguem de parlar d'aquestes coses perquè estigui totalment normalitzat. La bona notícia seria que no hi hagués aquesta notícia. Només això, ja està. Torna-t'ho. Bueno, nosaltres, o sigui, jo estic molt d'acord, penso, almenys jo crec que la pedagogia és una eina, és l'eina realment per fer arribar tot això que estem posant aquí sobre la taula, perquè per molt que anem tirant coses aquí al mig, vull dir, si no fem pedagogia realment això no, és a dir, no podem canviar l'estructura així d'un dia per l'altre, sinó és sobretot a través de fer pedagogia. A mi, per exemple, bueno, també un tema que ens sortia era el tema dels protocols, ja no només a dalt de l'escenari, sinó què passa amb els protocols de les organitzacions, que pensem que també és un tema interessant, perquè a nosaltres realment ens preocupa molt. És a dir, hem sigut públic i també estem sobre l'escenari i ens hem trobat que tots dos espais poden arribar a ser espais insegurs, i això realment és bastant preocupant, que fins i tot l'escenari com a espai de poder pugui ser un espai insegur, preocupa, però que a més l'espai del públic sigui un espai insegur també ens ha de preocupar i bastant. I llavors, una mica com afrontem, com hauríem d'afrontar tot el crear aquests protocols, perquè ens trobem moltes vegades que també, no?, s'està fent, doncs, punts liles així a tot arreu, no?, però no se sap molt bé com funcionen aquests punts liles. O, per exemple, ara a Barcelona va sortir fa poc que hi hauria un protocol per les sales de Barcelona, totes les que s'hi volguessin adherir, es podien adherir en aquest protocol, no? I parlant d'aquest tema, és com, bueno, sembla que el protocol aquest que ha presentat l'Ajuntament de Barcelona és el slit bank dels protocols, no? Treu tota la merda de tot arreu, sense preguntar-nos per les necessitats i de l'espai en concret, i pensem que això és, almenys jo penso que és molt interessant. És a dir, no és el mateix l'espai de Barraques de Reus que la Sala Apolo de Barcelona, perquè des del moment en què els accessos i les sortides no són els mateixos, les necessitats de l'espai com a tal, com a espai físic, són diferents. Llavors, com podem afrontar això també, si realment hauríem d'exigir també a les organitzacions que hi hagi uns protocols, i que hi hagi uns protocols específics? També no és el mateix fer un protocol per aquí que un protocol pel bioritme, per exemple, que estem parlant d'acampada, estem parlant de tendes de campanya, de gent que es queda a dormir, i per tant els espais són diferents i les dinàmiques són diferents, no? I nosaltres, bueno, és un tema que ens preocupa, el poder realment crear espais segurs pel públic, i és una cosa que també nosaltres no sabem fins a quin punt podem fer i desfer, no? Però crear una mica també la pedagogia i la consciència de la necessitat de que hi hagi punts liles, i potser des dels grups de música anar a cada bolo que fem, exigir que hi hagi un punt lila, exigir que ens expliquin com funcionen les normes de convivència en aquest espai, etc.
Bueno, jo abans d'això li volia donar les gràcies perquè, bueno, crec que això, que l'educació és bàsica i que m'ha fet molt feliç el que ha dit, que em sembla molt guai. I a part d'això, evidentment, crec que s'ha d'exigir un punt lila o no, perquè al final no és una tauleta amb gent que t'ajudarà si et passa alguna cosa, però un protocol, igual que si hi ha un incendi o igual que si hi ha una allau de persones, vull dir, és algo que estem en perill, les dones, vull dir, evidentment s'ha d'exigir un punt lila o un protocol, el que sigui. I, no sé, em sembla una cosa bàsica, saps? Per seguretat de la gent del públic. També és plantejar-nos a qui va dirigit, no? Que aquests protocols i aquests missatges, que moltes vegades ens trobem en llocs de concerts, en aquest cas, no? Que moltes vegades sembla que van dirigits a les susceptibles de ser víctimes, no? En plan, bueno, amaga't, quan arribis a casa ves ràpid, corrents i amaga't, no? I és en plan, no, o sigui, precisament han de servir com a punts de consciència i com a punts de visibilitzar aquesta realitat. I llavors que siguin exigir punts liles i que aquests punts liles siguin interpel·ladors de realment les realitats susceptibles d'exercir aquestes violències, no? Com a punt a afegir. Però també agafant el que dius tu i el que diu ell, suposo que va tot molt lligat a la educació, que sempre se'ns ha educat com a les dones, i ets una dona, vigila quan tornis a casa, que no et facin res, no? Canviem. O sigui, va molt més enllà d'exigir, bueno, segons la meva opinió, òbviament, va molt més enllà d'exigir punts liles que no abarquin només la part de la víctima, sinó que vagin més enllà i abarquin la part de, ei, tu com a tio, què acabes de fer? Sinó anar més enllà, anar més enrere i anar a la base, que realment per mi és l'educació i educar, pues, en els valors de com a home has nascut així, tens aquests privilegis, pues, la teva consciència i sabies això, que no per això no agafis aquest rol de poder, sinó canvia i a partir d'aquí, jo també trobo, sí que és una mica utòpic, però bueno, espero que també algun dia arribar i que, pues, que gràcies a la educació siguin tots els homes i totes les dones que sàpiguen que no pel fet de ser home o per ser dona naixes amb uns drets de més poder o de menys poder i per tant també penso que canviaria inclús la visió de, vale, estem creant una festa major alternativa, estem creant un festival, estem creant una nit de concerts, hem de preparar un punt lila dirigit a les dones que sentiran així. No, anem més enllà de, vale, ens vindran certs homes amb unes masculinitats que se'ls hauran imposat, perquè la societat és així, li hauran imposat aquesta masculinitat, aquesta persona haurà decidit adquirir-la o anar més enllà i fer-se la seva i canviar-la, i per tant, pues, també sí que és una feina, pues, de dia a dia, de consciència, de, sobretot de formació, perquè és molt fàcil dir, ei, soc una dona i soc feminista, però va molt més enllà, i sobretot això de ficar-se molt fort les ulleres lila per detectar quines són les actituds que com a dones podem tolerar o no, i com a home les que podem representar, reproduir o no. Perdó, volia afegir una coseta aquí, que estàvem parlant de, doncs, de l'educació, no? Que és una via molt important, no? per començar a treballar aquests temes, no? I conscienciar els nens. Però abans precisament estàvem comentant, amb el Rafa també, que és mestre, que hi ha una frase que diu, l'escola és la meva segona casa, però casa és la primera escola. I doncs, penso també que les famílies tenen molt a fer en aquest sentit, que l'educació que rep a casa moltes vegades a l'escola no s'hi pot fer, o sigui, et quedes a mig camí, no? Molta part de l'educació que es pot fer és a casa, tal com és el nen, com l'eduques, quina relació hi ha de parella en una família, no? I penso també que això seria un punt a treballar, no sé, de cara a la música, que hi podríem fer, no? Però ser-ne conscients també, no? Que està molt bé que l'escola es faci, però les famílies també ho han de fer. Jo crec que en relació al tema de l'educació, i crec que és molt interessant entendre la nostra tasca com en dues parts. La nostra, que és la tasca de deconstruir el que hi ha per sort
no, per desgràcia, més aviat tenim construït homes i dones amb uns rols de gènere ja imposats per una societat, per una educació, separar-ho de la tasca educadora, de la tasca pedagògica, que és no construir aquests rols, perquè aquestes persones no es trobin en la mateixa situació que ens estem trobant nosaltres. És evident que hem d'entendre el gènere com una realitat i que hem de jugar amb la perspectiva de gènere i que hem d'aplicar polítiques de gènere perquè és el que ens ha tocat, però hem d'entendre que algun dia, o sigui, el nostre objectiu és que deixi d'existir aquesta divisió tan heavy del gènere, que és el que ens porta i és el problema real de base a que es desenvolupin masclismes i que, òbviament, hagi d'existir un feminisme. Sí, o sigui, òbviament l'educació és la base de tot i depèn de com t'eduquen, així seràs. I no només hi ha l'educació de la família, sinó quan vas a l'institut, quan estàs al col·le, allí ja veus clarament quins són els rols de poder i tot això. I se m'ha oblidat el que anava a dir, però sí. Que, o sigui, a mi el que més em fa ràbia és que a mi em diuen no, és que no vagis sola cap a casa, que t'acompanyin les amigues, però no els ensenyen als nois a no fer-ho. És, o sigui, per mi és el que m'ha fica més dels nervis. És com, d'acord, a mi em pots dir vigila que, vamos, jo què sé, surts d'aquí i ja està, ja t'agafen, ja, i per ser dona, vale, però per ser home, deconstrueix-te i digues, hòstia, realment, pues, hi ha homes que ho fan, vale, doncs jo no ho segueixo. Però això ja ve dels propis nois i de dir, vale, anem a canviar-ho perquè jo apoyo a les noies. No només, no surtis al carrer, que et pot passar qualsevol cosa, sinó, noi, no ho facis, respecte. Que sí que jo estic totalment a favor, però també vull comunicar una mica el missatge d'optimisme i de que jo crec que, o sigui, que sí, perquè a vegades veus tot el que passa i dius, joder, saps? La que m'espera, no? O tinc una filla i dius, mare meva, el que li espera. No, vull dir, jo crec que ara tots nosaltres, no, que tenim 20, de 20 a 30 anys, tenim aquesta consciència, la passarem als nostres fills si en tenim un dia, o, bueno, perdó, i menys, ja menors d'edat també, vigileu. Però que crec que sí, que a vegades veus, no, les evidències i dius... Però que no, que jo sóc molt optimista, que jo crec que nosaltres ens estem conscienciant, que els nostres fills, i que al final és això, no? El moment que els nostres fills estiguin educats d'una certa manera i pugin i siguin els nous adults, doncs tot serà molt més guai. I que crec que hem de, no, ser una mica optimistes. Vale. Bueno, totalment d'acord amb que la victimització en el discurs no és la solució, que ens l'hem trobat moltes vegades i és com, hòstia, per què s'estan dirigint a mi, no? Si potser no s'haurien de dirigir només a mi, no? O no a mi directament. Llavors, bueno, és que no sé, algú té hora, així per... No hi veig, són les 10. Home, potser podem fer un tancament. Ah, vinga, endavant. Bueno, jo sóc de 30 llargs, tinc dos nens i la veritat és que últimament m'estava trobant en què no em sentia identificada amb el feminisme, tot i quan jo tenia la vostra edat era molt feminista, però m'adonava compte de que el feminisme havia anat a l'altre extrem, no? I no m'hi sentia identificada. I ara m'està agradant moltíssim el que esteu dient perquè és això, no? Vull dir, estem en el camí de fer que els nostres fills siguin algo diferent, no? Algo de lo que, bueno, pues lo que esteu treballant segurament, que arribarà un futur, ells espero que siguin diferents, no? De, bueno, i la veritat és que m'està agradant moltíssim escoltar-vos i llavors ara ja estic una miqueta més en el camí de posar-me les ulleres liles i dic, vale, això sí que mola, ja us estic entenent, no? Perquè anar a l'altre extrem trobo que no anàvem per bon camí. Des de les escoles i des de casa, vull dir, és que és la clau, és el dia a dia, no? Igual que abans parlàvem dels grups, és que ja no és qui munta festivals, qui tal, sinó els propis grups, de que introdueixin una noia o un noi, o sigui, un músic sense mirar si és una noia o un noi. Vull dir, és això, que no hi hagi aquesta diferència, que siguem tots per igual. Ja està. Una pregunta, perquè a mi no. Pregunteta ràpida, eh? Lo del tema de grup que són 15 tios del de l'escenari i hi ha una noia... per omplir el cup una miqueta o perquè a mi no em puguin dir res, com ho veieu? O sigui, com està aquest tema de fico la noia que sortia a la primera fila a les fotos i queda superbé?
Ah, sí, dona. Que potser també el que ens fa veure que el feminisme està tan allunyat de persones que pues, no el veuen d'aquesta manera, potser també és el que ens volen vendre i el que realment és el que surt pues, a mitjans de comunicació, en xarxes socials i així, i potser realment el que fa falta és persones com tu que vinguin a un espai així on ens trobem moltes dones i molts homes també, que vinguin a escoltar, que vinguin a realment aprendre que és el que pensem totes entre nosaltres, tant entre dones o entre homes, però que al final potser cal fer aquesta doble lectura de què és el que ens estan venent i què és el que realment és. Per això de vegades tant, això per mi és aplicable en totes les situacions, tant en política, tant en educació o tant en tema com el feminisme, que una cosa és el que volen que surti a la tele i volen pues, el que ens volen vendre i el que realment és i el que realment lluitem les dones que ens sentim pues, afectades per això. Llavors potser també penso que és pues, molt important que persones com tu diguin, hosti, jo potser em sentia una mica lluny del feminisme, però he vingut aquí, us he escoltat i és com, hosti, pues, no estem tan lluny, realment pensem coses similars, llavors trobo que és superguai que... Exacte, és això, totalment, i és superimportant que participem en espais on puguem parlar entre nosaltres, que és el que pensem, compartir opinions i realment pues, sentir-nos partícips d'aquesta lluita o no. No, bueno, jo entenc això de... Jo crec que el feminisme ara, per el que deies tu, ho he vist molt clar, s'està fent mal a ell mateix per una banda i està lluitant entre nosaltres o en aquests espais per l'altre. Però el que es visualitza, com tu deies, és el gran feminisme de poder de dones, no sé què, en plan, encara perpetuant més aquest rol o perpetuant més la pròpia feminitat amb conceptes com el transfeminisme i tot això, que s'han de veure des d'una perspectiva crítica, perquè, vull dir, si tu estàs dient que tinc dret a ser home, o sigui, que neixo home, m'estic ficant en un fregau, vale? Però vull dir, neixo home i com que tinc rols de dona, he de ser dona. Vull dir, crec que hem d'aprendre a separar el binoma gènere-sexe, perquè vull dir, jo em sento dona com a sexe i no crec en el gènere. I crec que potser va per aquí aquesta divisió en el feminisme ara. En saber entendre la perspectiva de gènere i de sexe com a dues coses diferents o en lligar-ho a nivell extrem, que és, jo crec, el problema. Vale, per tancar una mica potser aquest tema que és ja més general, que ens estem posant en fregau de què és feminisme, què és el feminisme i què no és el feminisme i tal, només... M'agradaria aportar una cosa, almenys com jo l'entenc, que penso que almenys a mi m'ha costat veure potser, o penso que m'ha servit molt veure-ho, entendre el feminisme com no una cosa, com un discurs molt universalitzador en aquest sentit, és a dir, entendre, penso que és molt interessant entendre que dins del feminisme, dins de qualsevol identitat, s'hi travessen molts eixos diferents i que per tant això genera uns discursos, és a dir, genera uns feminismes en plural i no en singular que penso que són interessants d'entendre i que ens poden ajudar també a repensar les dinàmiques que generem i entendre això, no? que són molts eixos diferents i que per tant les maneres de viure, les diferents opressions, penso que no les podem entendre com a una en aquest sentit i que crear un discurs universalitzador per totes no ens ajuda en aquest sentit i que penso que és interessant doncs, incorporar les diferents perspectives i veure com això ens podem comunicar entre nosaltres d'una manera saludable i ecològica en aquest sentit. Llavors... Exacte, vull incorporar això, les vivències i fer-ho, fer-nos-ho nostre també. Llavors, per la pregunta que havies fet, per no oblidar-nos de la pregunta, vols dir? Que era, la pregunta era què onda els grups de tios que posen una tia a davant. Una tia i són 10, no? I hi ha una tia. Que potser va una mica lligat al que deia per allà el company de València,
que a les orquestres, típiques orquestres, no, que sempre hi havia una tia només, no, que normalment és la cantant, casualidades. No fa falta veure-ho així. O sigui, sí que és veritat que correspon una mica a la imatge aquesta de lo que és natura, cultura, tècnica i cosa natural i cuerpo, no? I que per tant qui canta s'entén que estàs utilitzant un instrument que és natural del teu cos, que és la teva veu, i com a dona l'has de saber utilitzar, i per tant no estàs legitimada o no hauries de poder tocar un instrument perquè la tècnica és una cosa que no et correspon. Llavors, clar, el problema de quan et trobes un grup de 15 tios amb una noia cantant, doncs et remet una mica en aquesta idea, però bueno, penso que va més lligat a pensar això com una cosa més estructural, a pensar com ens hem pensat com a dones i com a homes i quins rols ens hem assignat a cadascun, i veure com això ho podem deconstruir, que és una cosa que penso que ha anat sortint en totes les intervencions, que hem estat parlant molta estona de rols hegemònics, no? Dinàmiques molt hegemòniques que estem exercint des de l'escenari, des del públic, no? Des de la programació, des de totes les esferes. I penso, bueno, com a conclusió i com a per portar-ho un altre cop al terreny de lo musical, que estem entenent potser la música com un bé de consum moltes vegades, no? I això ens porta o ens legitima a recrear aquestes dinàmiques hegemòniques, no? Perquè és el que tendim a fer amb totes les coses que consumim, és a dir, consumir-les des de la nostra feminitat / masculinitat hegemònica, i potser passa també per entendre, per repensar com entenem la música, si realment val la pena entendre-la del tot com un bé de consum, si realment estem legitimades o no a exercir certes dinàmiques en aquest espai, i com podem repensar-nos i redefinir-nos des de totes les esferes que tenen a veure amb la música. Ja no parlo en tota la societat per no fer-ho tan gros, sinó com per lo que estem parlant aquí, que en principi eren dones en el món de la música. Com ens podem repensar com a públic, com a homes i dones en el públic, com a homes i dones a l'escenari, com a homes i dones a nivell tècnic, com a homes i dones a nivell de programació, i si realment com podem repensar aquestes dinàmiques. Clàudia, va, quines algú, perquè... Si ens sembla guai que hi hagi grups amb una dona o no. Vols contestar? Sí, clar, és que no ho hem de veure com el món. O sigui... Li hauries de preguntar amb ella com se sent. Sí. Com... Clar, està... Exacte, per aquí comenten la cosa de relativitzar i veure l'especificitat de cada cas, o sigui, no considerar com a objecte de cas el fet de trobar-nos un grup amb una dona, no? Sinó exactament què està passant al voltant d'aquest grup amb una dona, en plan, que potser simplement... O sigui, i també una mica anar més enllà de les intencions, òbviament, o sigui, considerar el problema com a una qüestió també estructural, no? I què més? També penso que a vegades ens oblidem de... O sigui, en aquest cas, per exemple, de parlar de 15 tios i una dona, no? Que ens oblidem del que deien per aquí, preguntem-li, és a dir, que ens oblidem de dialogar amb aquests subjectes, no? Que a vegades es creem molt de discurs al voltant de les coses que observem, i potser també una estratègia és canviar la manera d'observar i que sigui una observació no estàtica i simplement des de lluny, sinó una observació realment participant en aquest sentit, i una observació de anem a parlar amb aquesta gent com se sent al voltant d'això, quines dinàmiques esteu adoptant, és a dir, observar des de dins, no? Per realment entendre les dinàmiques que es generen a dins d'aquest grup, perquè jo no puc anar i dir, mira, aquest grup que només té una tia aquí cantant, vaya mierda, no los programéis. És a dir, no sabem quines dinàmiques es generen dins, no sabem quins discursos hi ha darrere, i per això penso, per ir enllaçant-ho amb el tema dels feminismes aquests, no? Anem a parlar amb la gent, anem a preguntar què passa amb els seus discursos, què passa amb les seves experiències, no des d'una posició en cap cas hegemònica, sinó d'igual a igual, de com et sents tu, mira com ho rebo jo, què podem fer per entendre'ns en aquest sentit. I
com que són les 10, potser és hora d'anar a sopar a tothom. Penso que ho podem tancar aquí, podríem estar aquí hores i hores, si voleu, un altre dia, però penso que ho podem tancar aquí. No sé si hi ha algú de l'organització aquí, ni res, no sé. Hi ha algú de l'organització? No? Bueno. Doncs moltes gràcies per tot el debat que s'ha creat aquí, que guai. Ojalà es puguin fer més llocs d'això. I ja està, que tothom ha de cantar els concerts a muerte. Moltes sort al concurs. Ai sí, molta sort. Moltes sort al concurs.